L'home més ric del món ha presentat una nau espacial amb què pretén que l'home s'instal·li a la Lluna abans del 2024. És aquesta. El propietari d'Amazon, Jeff Bezos, creu que amb aquest artefacte, el Blue Moon, l'home no només tornarà a la Lluna, sinó que hi quedarà. És de l'empresa Blue Origin, també propietat de Bezos. Segons ell, el projecte ja té 6 clients. El govern de Donald Trump és qui ha animat el sector privat a tornar a enviar l'home a la Lluna i Bezos somia en un futur ple de colònies espacials.